Dins de les activitats programades per a la festa de Sant Isidre d'enguany, al matí del dissabte 27 de maig es va organitzar al carrer Pirineu el primer mercat oficial de segona mà de La Palma. Amb aquesta activitat, les seves principals promotores, dos joves de La Palma, la Berta Tintorer i la Mariona Santaugini, van voler enviar un missatge de sostenibilitat davant del panorama consumista que impera la major part de la societat. D'aquesta manera s'aconseguien dos objectius: donar una segona vida a objectes en bon estat a preus assequibles i mobilitzar la gent per dinamitzar els carrers de La Palma. Aquest mercat de segona mà va comptar amb la presència de 25 paradistes, venedors i venedores tant de La Palma com de Corbera i Molins de Rei, que van exposar un ventall força heterogeni d'objectes, des de roba i calçat, accessoris i complements, objectes de decoració, llibres, pel·lícules, antiguitats o videojocs. El muntatge ha començat cap a les 9, la policia ens ha obert el poli, tot el material estava dins i llavors doncs res, ho hem muntat entre tots els voluntaris que han volgut participar en el mercat i amb una horeta ho hem tingut tot fet. Està anant bé, o sigui, les parades són supercompletes, realment hi ha moltíssima oferta. El que passa és que ha faltat això, que hi hagi més moviment del poble, que és el que sempre acostuma a fallar, no? Cap a les 12 ha vingut bastanta gent, 11:30 també, 11, 12. I ara està una mica aturat, hi ha poc moviment, a veure si torna a venir una altra onada de gent i podem fer una mica més de venda. Doncs hi ha hagut una bona rebuda per part dels venedors i els usuaris i ens han demanat si la pròxima vegada podria ser en diumenge, que mirarem les opcions perquè ens han dit que potser hi hauria més gent que es mouria. Ens han dit que si ho podem fer més d'un cop l'any seria una bona opció, però ara hem de valorar les coses positives i negatives i llavors farem un barem i decidirem aviam si fem trimestralment, 2 cops l'any, per temporada. Hem de valorar aviam quina ha sigut l'experiència. Mira, no, és un mercat de segona mà, la moto és de segona mà i com no la faig servir, suposo que aquest mercat està fet per donar-li una segona vida a tots els objectes que no tenen sortida a la nostra casa. I per no fer-la servir, alguna persona suposo que estarà molt contenta de tenir-la a casa seva. Bueno, a mi m'agrada, és una forma de fer que el poble es mogui, que surti al carrer i sobretot això, que no es llencin les coses, que tinguin una segona vida, que és el més important, no llançar sinó reutilitzar. La veritat és que penso que ha sigut una bona iniciativa. La gent està cooperant força i penso que almenys s'hauria de fer un parell de vegades a l'any, perquè és molt bona idea. Doncs que és molt xulo i que crec que es té que seguir fent. Doncs perquè totes les coses que no vols hi ha persones que les poden aprofitar i que poden jugar amb elles i fer moltes coses. A veure, a mi aquestes iniciatives m'encanten perquè, a més, jo crec que aquest tipus de desenvolupament, de treure coses de casa, que la gent pugui aprofitar, és el perfecte per sortir d'on estem ficats ara, que és una crisi de puta mare. Jo em vaig assabentar d'aquest mercat perquè buscava mercats de segona mà, que en el nostre país, a Catalunya, no té la tradició que té altres països europeus, on la roba i altres productes tenen molt més recorregut. Aleshores, des de Corbera, que és el meu poble, se'm va informar que a La Palma s'estava gestionant un mercat de segona mà i de seguida em vaig posar en contacte amb l'Ajuntament i em van donar el mail de la Berta i de la Mariona i aquí estem. Agraeixo moltíssim la possibilitat de poder-hi ser. També penso que se n'ha fet molt poca difusió, no només en l'àmbit de La Palma, també els pobles cosins germans, com podrien ser Corbera, Molins, ningú sabia res, no? Penso que s'hauria de promocionar més, potser fins i tot buscar una ubicació més favorable, no sé, penso a la zona de la carretera, zones on la gent que no sàpiga que s'està fent aquest mercat se'l trobi, no? Aquí segurament has de ser de La Palma i venir expressament aquí per saber que existeix aquest mercat. També estaria molt bé que es prolongués al llarg de tot el dia, que no fos només 4 hores, perquè entre que muntes tens tota la parafernàlia de muntar i tota la parafernàlia de desmuntar, el matí ha passat volant.
Aleshores, poder tenir una miqueta més de continuïtat, poder-hi ser des de les 10 del matí fins a les 9 del vespre, ara que fa bon temps i que la gent surt fins tard, doncs fora bo també. La promoció només s'ha fet a la Palma. El que passa és que la crida sí que s'ha fet a través de Facebook, llavors hi tenien accés gent de tots els pobles, sí, estava obert a tothom. Però clar, el que és penjar cartells, una mica l'Ajuntament, l'ha fet la promoció, només ha sigut a la Palma. Jo crec que el que s'hauria de millorar és bàsicament fer una crida més ampla, potser obrir-ho més a altres pobles com Molins, Corbera, Cervelló, perquè la gent pugui venir i pugui aprofitar tota aquesta oferta que hem fet, no? I demostrar sobretot que això no és un poble dormitori, que hi ha vida, que es munten un munt de coses i que la gent ho ha d'aprofitar. El mercat va estar actiu de 10 a 2 del migdia. Aquí sortiràs per Tele La Palma, que t'agrada molt aquest canal a tu. A que sí?